Avui penso que, més enllà del goig, també hauríem d'expressar un sentiment de solidaritat amb aquesta gent de París, amb aquestes persones de París que han patit doncs, un acte inqualificable, un acte que ens entristeix, i jo crec que un bon aplaudiment de tots plegats és una bona manera de fer-los arribar doncs, això, l'escalf i la solidaritat que des d'aquí podem manifestar-los. Per tant, abans de començar, us agrairia que féssim un aplaudiment per totes aquestes persones.